som lots de grandets tenint lloguera, s'ussam-nos vull igual, arrissada sa bandera. Jugarem aquí tots junts, només heu de tenir bellera. Estem parlant de teatre de Lloseta en concerts, i parlar de teatre de Lloseta en concerts fora de Ses Bubotes no s'entén. Quart disc, quarta presentació que fan del seu disc dins el teatre. Per nosaltres és un orgull poder-los tenir aquí, i també és un orgull no només tenir-los ells, sinó també tenir tots els seus integrants, on molts d'ells són dels pobles. Pasito para adelante, pasito para atrás, aixecant sus mans en l'aire i molts tocaven sonats. Ses mans tornen a puestos, sa cintura a remenant. Bueno, Tremola va néixer ja fa 8 anys, i Ses Bubotes és un dels principals grups que des del primer moment que van començar a fer feina estem col·laborant en tot tipus de verbenes, en tot tipus d'eventos, i en especial, un dia com avui, és la presentació del seu quart disc. Ja fa 4 anys que ens dedicam a produir aquest esdeveniment, però enguany no només estem xerrant també de Ses Bubotes, sinó que també s'ha afegit un extra molt important, que és el naixement del primer disc del grup Miaulos, i bueno, que creiem que és un espectacle molt positiu per lo que és el panorama musical balear i per rock català en general. Si això no és pura màgia, digue'm que ho serà. Desfer-me aquí dus a dins, que avui has demà. Enguany és un any superespecial. L'any passat varen passar una sèrie de coses que ens han fet agafar molta força aquest quart disco, i sí que és vera que hi ha nervis, però la veritat tenim el convenciment que el que hem fet en aquest quart disco està fet amb el cor, i que li agradarà a molta gent, i que aquest estiu serà un estiu màgic per tots. Així que res, amb més força que mai és el lema que Ses Bubotes li han volgut donar en aquest any 2018, i de veres, està fet amb això d'aquí i és per tots vosaltres.